Ciutadans podran proposar candidats per al nou síndic de Greuges, però serà el ple municipal qui tindrà l'última paraula. Això contempla el nou reglament del síndic que s'ha d'aprovar al ple de demà, una sessió plenària que també aprovarà un expedient transcendental per al procés de l'aigua. En aquest ple de juny es debatran nou propostes de resolució. concentració aquest migdia en repulsa per l'atemptat terrorista d'ahir a l'aeroport d'Istanbul, a Turquia, i que fins al moment ha causat una quarantena de morts i uns 200 ferits. Diversos membres del consistori, treballadors municipals i ciutadans han aguardat un minut de silenci al Raval de Montserrat davant l'edifici consistorial. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui dimecres 29 de juny també parlarem de més coses que han passat a la ciutat veurem com és el nou supermercat Bon Preu al carrer Portal Nou. El segon establiment del grup gironí a la ciutat, que avui obre les seves portes després de sis mesos reformant l'antiga seu de Caixa Terrassa. 1.300 metres quadrats repartits en dues plantes que donaran feina a 35 persones, la majoria dones. I sota el lema menys cotxes, menys, més aire net, prop d'un centenar de manifestants s'han plegat davant l'atri de l'Ajuntament. La concentració impulsada per les entitats Camí Escolar, Viter.cat i Prou Barreres es produeix dos dies abans que el ple hagi d'aprovar el nou pla de mobilitat urbana. Les tres entitats reclamen mesures perquè Terrassa deixi de ser la segona ciutat catalana amb més contaminació. Una nova edició del torneig europeu d'escoles de hockey que organitza el Club Deportiu Terrassa comença a caminar aquest divendres. 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys de 68 equips procedents de 18 clubs de Catalunya i d'Europa participaran en aquesta setzena edició. Els ciutadans podran proposar candidats per al nou síndic de Greuges, però la decisió final la prendrà el ple municipal. És una de les mesures del nou reglament de la sindicatura que es portarà al ple de demà. També s'ha d'aprovar un expedient molt important per al procés de l'aigua. Al ple del mes de juny, que tindrà lloc aquest dijous, aprovarà la reforma del reglament del síndic de Greuges. Aquesta reforma, impulsada per l'última síndica, Isabel Marquès, inclou dues novetats destacades. D'una banda, la retribució al síndic serà l'equivalent a un regidor sense cartera, si la seva dedicació no és exclusiva, i igual que un regidor de govern, si s'hi dedica exclusivament. D'altra banda, el reglament contempla un mètode més participatiu per a l'elecció del nou síndic. Els ciutadans, grups o entitats podran proposar candidats i recollir suports per a la seva candidatura. Finalment, però, serà la Junta del Portaveus i el ple qui tindrà l'última paraula. El portaveu socialista, Alfredo Vega, alerta, però, del risc de politització d'aquest procés d'elecció. Aquesta és una advertència que ens han fet des de també la sindicatura, que al tanto en aquests processos, que està bé que la ciutadania pugui proposar, però també que no acabi polititzant-se i que el tal síndic sigui el partidari de tal grup perquè aleshores no guanyaria. El pas d'aquest mes també aprovarà un expedient transcendental per al procés de l'aigua. És l'expedient per a la reversió dels béns, la liquidació del contracte i la pròrroga forçosa del servei a mina per un període de sis mesos. Que m'agradaria que el tema de l'aigua fossin capaços entre tots de despolititzar-lo, és a dir, d'anar a buscar el que hagi de ser el millor servei amb independència de quin sigui el model. És a dir, tant fa si ha de ser públic, tant fa si ha de ser privat, tant fa si ha de ser mixta, si al final el resultat ha de millorar els ciutadans de Terrassa. A la sessió plenària de dijous hi haurà nou propostes de resolució. Entre elles, una proposada pel PSC per exigir un salari de referència a la Vallès Occidental per sobre dels 1.071 euros i també l'atorgament de subvencions a entitats per realitzar projectes de cooperació al desenvolupament. A banda de les propostes de resolució que ja s'han anat anunciant els últims dies, també se'n presenta una de Ciutadans, que demana la construcció d'un parc infantil amb jocs inclusius per a persones amb capacitats diverses. Per la seva banda, el Partit Popular presenta una proposta que demana millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics fent una campanya de conscienciació ciutadana, endurint les sancions per als comportaments incívics a l'hora de llançar-los i augmentant les bonificacions per a aquelles famílies que fan un bon ús de les deixalleries municipals. D'altra banda, la CUP fa una proposta en relació a l'adquisició d'un compromís local contra qualsevol tipus de discriminació per raó d'identitat de gènere. La formació proposa un paquet de mesures per evitar discriminacions homòfobes o sexistes a espais socials com bars, comerços i poliesportius. I conjuntament amb Terres en Comú també proposarà una proposta de resolució relacionada amb més polítiques d'habitatge que en parlarem i aprofundirem aquest vespre. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat a la ciutadania una concentració aquest migdia a les 12 en repulsa per l'atemptat terrorista d'ahir a l'aeroport internacional a d'Istanbul, a Turquia, i que fins al moment ha causat una quarantena de morts i uns 200 ferits. Diversos membres del consistori, treballadors municipals i ciutadans que transitaven pel Raval han guardat un minut de silenci davant l'edifici consistorial. Turquia apunta que l'organització Estat Islàmic és el darrere de l'atac. L'aeroport afectat ha tornat a operar aquest dimecres a primera hora, tot i que encara funciona a mig gas, perquè les aerolínies han cancel·lat molts vols amb sortida o arribada a Istanbul. El grup Bonpreu obre un segon establiment a Terrassa. Després de l'esclat a l'Avinguda Josep Tarradellas, ara el grup Osonenc ha obert un supermercat al Portal Nou. Aquest segon establiment dona feina a 35 persones, la majoria dones. Aquest dimarts s'ha inaugurat, però és avui quan obre les seves portes als clients. Fins la setmana passada, aquest edifici del Portal Nou lluïa encara l'antiga imatge corporativa de la caixa de Terrassa reproduïda en una trentena de relleus. Després de 14 anys tancat, l'immoble torna a tenir vida. Aquest dimecres ja ha obert les portes un supermercat bon preu, amb 1.300 metres quadrats repartits en dues plantes. A la superior, alimentació general, drogueria i alguns productes de bazar. A la inferior, la secció de frescos, bodega, perfumeria, dietètica infantil i una fleca. L'empresa usonenca ha invertit 4 milions i mig d'euros en la compra de l'immoble i en les obres interiors que s'han allargat mig any. Tot i obrir dimecres, la vigília s'ha fet la inauguració oficial amb els màxims responsables del grup Bon Preu, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic Miquel Samper i els 35 treballadors, gairebé tots de Terrassa i majoritàriament dones. Bon Preu obre de dilluns a dissabte d'un quart de deu del matí a un quart de deu de la nit. L'entrada principal és el portal nou, però també s'hi pot accedir des del carrer del Racó. El supermercat compta amb 26 places d'aparcament, moltes menys a les previstes, condicionades pel pla de mobilitat. Abans no capi el mandat, al portal nou només s'hi podran passar vehicles autoritzats i els que hi parquin al bon preu. El control d'accés es farà amb càmeres com a la Rambla. Al ser un supermercat de proximitat, nosaltres comptem eh, amb la gent que fa la compra diària. I si això hagués passat en un centre com l'Esclat, segurament eh, la dificultat hi hauria estat afegida però no hem d'oblidar que un supermercat de proximitat es basa en la compra del dia a dia. Però sí que és cert que cada vegada l'opció de l'aparcament és molt important, a més en grans ciutats com aquesta, però, per exemple, a la ciutat de Barcelona tenim més de 30 establiments que no disposem de, de places d'aparcament. Aquesta és la segona botiga del grup Bonpreu a Terrassa, després que al desembre obris l'hipermercat Esclat a l'antiga fàbrica Agut. El grup estudiarà properes obertures a la ciutat. La Generalitat reclama que sigui Catalunya qui defineixi les mesures necessàries per resoldre la mobilitat entre el Vallès Occidental i el Vallès Oriental i que qualsevol possible traçat de la Ronda del Vallès tingui en compte prèviament l'estudi que ha d'elaborar el govern català, els ajuntaments i els ens territorials de les dues comarques. Ho fa arran de la licitació per part del Ministeri de Foment de l'estudi informatiu de la Ronda del Vallès entre Terrassa i Granollers el conegut com a quart cinturó. La Generalitat considera que només així es donarà la resposta més adequada als diversos fluxos de mobilitat en aquest corredor. D'altra banda, pel que fa al tram entre Abrera i Terrassa, en execució des de fa anys, la Generalitat referma la urgència que les obres que es preveu que finalitzin el 2019 s'avancin i ho facin el 2017. Continuem parlant de més mobilitat. Les entitats Camí Escolar, Viter.cat i Prou Barreres s'han manifestat aquest dimarts al Raval de Montserrat. Reclamen un ampli consens per aprovar el pla de mobilitat urbana que es debatrà demà al ple de juny. Un pla que potenciï l'ús de la bicicleta i altres vehicles no contaminants perquè Terrassa deixi de ser la segona ciutat de Catalunya amb més contaminació. Sota el lema Menys cotxes, més aire net, prop d'un centenar de manifestants s'han aplegat aquest dimarts davant l'atri de l'Ajuntament. La concentració impulsada per les entitats Camí Escolar, Víter i Prou Barreres s'ha produït dos dies abans que el ple municipal valori l'aprovació del nou pla de mobilitat urbana. En la redacció d'aquest text hi han participat activament els col·lectius congregats davant l'Ajuntament, els quals demanen als partits un ampli consens per aprovar un pla aplicable en els propers cinc anys. L'objectiu és, és continuar amb la pacificació de la ciutat i en, en fer créixer la resta de desplaçaments eh, sota transport públic i mantenir el desplaçament a peu, que tot, també s'ha de dir que som una ciutat que camina molt, no? que de vegades passa desapercebut, però també ho hem de posar en valor, no? aquest caminar, l'hem de potenciar, l'hem de mimar, la gent que camina, i per això la importància de, de preservar bé les voreres, les zones de, de, de vianants en general. Les tres entitats denuncien que Terrassa és la segona ciutat de Catalunya amb més nivell de contaminació. A través d'un manifest han reivindicat la mobilitat en bicicleta i la creació de zones restringides als vehicles contaminants. Tot i així, no perden de vista la feina feta a Terrassa i es fixen en les ciutats europees com a model de referència quan, quan mirem altres ciutats, en Terrassa creiem que bastant, és bastant capdavantera en, en fer mesures de, ja sigui de pacificació, de potenciar la bicicleta, però cal més. O sigui, no, no ens conformem amb això, amb mirar l'entorn proper, sinó mirem més enllà, mirem a com són altres ciutats d'Europa i és allà on volem arribar. No? Un dels principals objectius de les tres entitats és el de reduir una tercera part de la xifra de cotxes que actualment circulen per la ciutat. També reclamen més seguretat viària per als infants en els entorns escolars i en aquest sentit Camí Escolar Terrassa compta ja amb cinc campes que s'han adherit a la iniciativa. La regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluís Melgares, ha rebut aquest matí una delegació de l'Ajuntament de Girona encapçalada per la regidora d'Igualtat, Drets Socials, Treball, Joventut i Seguretat, Sílvia Penaque, que ha volgut conèixer de primera mà el funcionament de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica i Promoció de l'Eficiència Energètica, l'OFIMAPE. Aquest nou servei va entrar en funcionament el passat mes de gener i atén famílies vulnerables afectades per talls les assessores sobre les opcions que tenen i les acompanyen al procés. A l'hora actua per preveure aquestes situacions, promovent un ús més eficient d'aquests recursos a les llars per evitar consums excessius. Ho fa mitjançant l'anàlisi de cada cas, visites de control i seguiment dels resultats. Ahir dimarts es va presentar a la Biblioteca Central de Terrassa l'11 curs sobre la Unió Europea. L'acte va comptar amb la ponència l'Europa dels anys 50 versus l'Europa de l'actualitat, a càrrec de la directora general de Relacions Exteriors de la Secretaria d'Afers Exteriors i Unió Europea de la Generalitat de Catalunya, Maria Badia. L'11 curs sobre la Unió Europea està organitzat pel Servei de Relacions Europees i Internacionals amb el suport de l'Oficina del Parlament Europeu a Barcelona la representació de la Comissió Europea a Barcelona, el Consell Català del Moviment Europeu i la Diputació de Barcelona a través de l'Europa Directa, en col·laboració de la Biblioteca Central de Terrassa. Terrassa ha celebrat aquest dimarts el dia de l'alliberament gai, lèsbic, transexual i bisexual. L'acte ha servit per demostrar la ferma adhesió de la ciutat a la lluita pels drets i llibertats. S'ha unejat la bandera Arquiris i s'ha llegit un manifest unitari de totes les entitats que representen aquests col·lectius. En el marc del dia de l'alliberament gai, lésbic, trans i bisexual, aquest dimarts 28 de juny, la plaça Vella ha acollit un acte de celebració que ha reunit una gran assistència de públic. L'alcalde, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de la GTBIQ, Lluïsa Melgarés, hi ha participat primer onejant una bandera arquiris i després llegint una part del manifest unitari persones trans tan comuns com diverses. La legislació avança i la societat també, però segueix havent intolerància contra aquelles persones que fan de l'amor i la diversitat una bandera. Se segueix odiant, discriminant i matant per orientació sexual i identitat de gènere. Terrassa vol mostrar la ferma adhesió a la lluita pels drets i les llibertats, així com el compromís en el desenvolupament i reconeixement dels drets a les persones LGTBI i la lluita contra les discriminacions. Tenim la fortuna de tenir un col·lectiu potent, reivindicatiu i divers i un ajuntament que l'any que ve celebrarà els 20 anys de l'obertura del servei d'atenció a dones lesbianes i que des de llavors no ha deixat de ser capdavanter en les polítiques LGTBIQ. La festa lúdica i reivindicativa organitzada per la Comissió Orgull LGTB de Terrassa ha comptat amb l'actuació de l'animadora de Zumba Arancha Moreno. Un bon nombre de balladors de tots els perfils s'han entregat als ritmes accelerats de les coreografies amb la diversió com a denominador comú. L'acte ha finalitzat a la Casa Soler i Palet amb la preestrena del vídeo «Camí a Fridònia». Una nova edició del torneig europeu d'escoles de hockey que organitza el Club Deportiu Terrassa comença a caminar aquest divendres. 750 jugadors i jugadores entre 6 i 15 anys de 68 equips procedents de 18 clubs de Catalunya i d'Europa participaran en aquesta setzena edició. 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys que juguen en 68 equips de 18 clubs de Catalunya i d'Europa participaran entre aquest divendres i diumenge a la 16a edició del torneig europeu d'escoles de hockey que organitza el Club Deportiu Terrassa. El TEC, el primer de caràcter anual, s'avança una setmana respecte a altres edicions, emmarcant-se així dins del programa d'actes de la Festa Major de Terrassa. A més, serà el torneig més internacional dels organitzats fins ara. No hi haurà presència de clubs estatals per la coincidència amb altres tornejos que es fan a Espanya, però sí d'europeus, concretament d'Alemanya, Anglaterra, França, Itàlia i Holanda. A banda de tots els equips catalans, que lògicament ens eh, participaran i estaran aquí, eh, destaquem la participació més internacional de tota la història del torneig, amb la presència de cinc països. Aquest cap de setmana anava molt bé equips de fora per poder venir a jugar aquí. I també és veritat que coincideix amb altres torneigos a la resta d'Espanya, a Pozuelo, Santander... I això, el que a nivell d'equips nacionals, espanyols, estatals ens ha pogut frenar també alguna presència aquí d'equip de, però, però per, per contra hem guanyat en, en l'àmbit internacional, hem reforçat la idea aquesta del torneig europeu d'escoles. Un altre dels actes destacats del TEC i novetat aquest any és la campada que s'ha habilitat a la zona nord de les instal·lacions de les Pedritxes, amb de moment la presència de 125 jugadors, la majoria de clubs europeus. La tradicional desfilada dels equips s'avança i es farà el mateix divendres a dos quarts de nou del vespre. El fet de coincidir amb la festa major ha despertat l'interès del ...alguns clubs europeus per conèixer de prop els actes programats, ...com per exemple Dia de Castellera. Un torneig on es podran veure de nou... ...algunes de les futures promeses de l'hoquei continental... ...i que mobilitzarà un gran nombre de voluntaris... ...al llarg d'aquests tres dies. No deixem el Club Deportiu Terrassa... ...perquè l'entitat de les Pedritxes ha informat que a l'1 d'agost... ...comencen les obres de substitució de la gespa dels camps 1 i 2... S'ha modificat el projecte original i finalment es canviarà la superfície dels dos camps, aprofitant el crèdit concedit pel Consejo Superior de Deportes als tres clubs d'hoquei terrassens per un valor de 333.000 euros cadascun. I és que s'havia sobrepassat amb escreix la vida útil de les dues superfícies. La gespa del camp 1 té 14 anys i la del 2 ni més ni menys que 30, sent el camp d'Espanya més antic encara en actiu. Al camp 1 es posarà una gespa d'última generació i la instal·lació de cànons d'aigua. Al camp 2, que actualment és de terra, s'aprofitarà per fer obra civil i canviar tota la superfície amb una gespa procedent del Blumen de holandès i que té només 4 anys. A més, es col·locarà un nou sistema de rec. L'objectiu és que per a principis d'octubre tots dos camps ja estiguin preparats per escollir partits. L'últim cap de setmana de juliol el Club Deportiu Terrassa organitzarà una festa per als seus socis. Els més nostàlgics podran portar-se un tros de gespa del Camp 2 a casa seva. Sent sis anys d'història, penso que quan puguem, si Déu vol, i puguem inaugurar els dos camps, serà una de les dates més importants pel, per a la història del nostre club. Perquè, rep, repeteixo, serà, tindrem dos camps de gespa de darrera generació, un molt bo, que serà i el segon, serà de segona mà, però tindrà només una, una antiguitat de quatre anys. Farem servir un camp antic del Blumenthal. Però ja el tindrem muntat perquè de, quan puguem, el club hi vulgui substituir ja aquesta gespa, doncs ja tinguem tota la infraestructura, la infraestructura muntada i l'obra civil per poder ja tenir també els camps. No deixem l'hoquei herba, tot i que el Club Agara no ho ha fet encara oficial, de cara a la propera temporada el seu equip femení tindrà una baixa molt important. Es tracta de la davantera internacional Maria Tost, que després de desenvolupar tota la seva carrera esportiva al Club rellat, ha fitxat pel Mannheimer a la bany. Així doncs, la garenca de 22 anys, marxa a una de les lligues més potents d'Europa, tot i que també tenia ofertes de diferents clubs d'Holanda. Tost ha jugat les últimes sis temporades a la primera plantilla de la gara contribuint en l'evolució que ha tingut l'equip del Pla del Bone els últims anys. Així doncs, el conjunt que dirigirà aquesta temporada Andrew Wilson haurà de buscar substituta per a una de les jugadores que ha tingut un major pes dins el vestuari ratllat.. Uf. Tret de sortida la cinquena edició de la Yellow Cup de tenis amb els primers partits. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa i el Club de Tenis Castellà són l'escenari de la primera jornada del campionat, que acabarà dissabte. Aquest dilluns, però, arrencava oficialment el torneig amb la desfilada dels participants. Aquest dimarts al matí ha arrencat a les instal·lacions de l'Atlètic la cinquena edició de la Yellow Cup de tenis cadet, que per tercer any consecutiu serà campionat d'Espanya per equips. En total hi participen 62 procedents de les diferents federacions territorials que lluitaran per un títol que l'any passat es va adjudicar a l'alcalà de Madrid en categoria masculina i el tenis Barcelona en femenina. El torneig ha registrat un rècord de participants i les pistes de Can Sales no han pogut absorbir l'alt número de partits. Per aquesta raó, alguns estan jugant també a les instal·lacions del Club Tenis Castellà. La competició en l'apartat masculí s'ha de resoldre a 5 punts, mentre que els partits a la categoria femenina a 3. Tot i que el torneig ha arrencat avui, aquest dilluns al vespre s'ha donat el tret de sortida amb la tradicional desfilada dels equips. Per la pista central de l'Atlètic han passat els 370 jugadors i jugadores d'entre 15 i 16 anys. Alguns d'ells estan cridats en breu a ocupar les primeres places del rànquing nacional. La representació garenca la formen l'Atlètic en Nois i l'Atlètic i el Club Tenis Terrassa en Noies. Aquest dimarts s'ha fet a la seu de la Federació Catalana de Futbol el sorteig de la sisena eliminatòria i de les semifinals de la Copa Catalunya Amateur. A Sant Cristòbal, exempt de la cinquena ronda després de superar l'esportiu Joventut Campí, tindrà com a rival la Unió Esportiva Lourdes. L'eliminatòria a partit únic es disputarà al camp de l'equip de Mollet del Vallès, d'inferior categoria, el 13 o 14 d'agost. El Lourdes es va proclamar campió del grup vuitè de la quarta catalana, aconseguint així l'ascens a tercera, mentre que recordem que els parroquials han pujat a primera. En cas de passar a ronda, el conjunt que dirigirà aquesta temporada Oliver Vallabriga s'enfrontaria en semifinals al vencedor de l'eliminatòria entre el SAM privat d'en Bas i el Palafrugell. Les semifinals d'aquesta Copa Catalunya Mater es jugaran el 20 o 21 d'agost i la final el dia 28 del mateix mes. I acabem els esports parlant de motor i concretament de la segona prova de la Copa d'Espanya Clàssica en Legend, que es va disputar el passat cap de setmana al circuit Motorland Aragón del Canyís. El pilot agarent Juan Antonio Miranda, al volant d'un BMW M3 GTR, va millorar els resultats aconseguits al circuit de Montmeló i va guanyar les dues curses en la seva categoria. Miranda, que sortia des de la segona posició a la Graella, va dominar les dues mànegues i va totalitzar 36 punts, superant així els seus màxims rivals, Albert i Àlex Cossin. A la classificació general de la Copa d'Espanya Clásica Legend, Miranda ocupa la quarta posició, però tan sols un punt del tercer classificat. La competició s'atura fins a l'octubre, quan es disputaran les dues últimes proves als circuits del Jarama i de Portimau a Portugal. La Colla dels Federins, associació de trabucaires de Terrassa, oferirà el concert Cantem la darrera carlinada. El proper 22 de juliol, en el marc del cicle Sons del Temps i de les activitats commemoratives dels fets del 22 de juliol. Per explicar aquest concert, que faran amb els federins de la Creu Alta, al pati del Museu de la Ciència, una delegació de la Junta Directiva dels Trabucaires s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballar aquest dimarts a la tarda. La trobada s'ha fet a la seu d'alcaldia. Fa anys que Terrassa recorda i commemora els fets del 22 de juliol de 1872, quan tropes carlines van assaltar la ciutat enfrontant-se als liberals. Les disputes originades arran de la mort de Ferran VII, entre els partidaris de la seva filla Isabel i el seu germà Carles Maria Isidre de Borbó, van provocar tres guerres carlistes durant tot el segle XIX. Els carlins havien demanat a la Vila de Terrassa, partidària d'Isabel, que pagués la contribució estipulada perquè els vilatans no fossin molestats. I d'egut a que no es va pagar, una partida de 600 homes va atacar la ciutat. El Passeig 22 de Juliol de Terrassa porta aquest nom com a homenatge a aquests fets. Doncs Amb aquest apunt històric i recordant que el 22 de juliol es farà al Nattec aquest concert, ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies a partir de les 8 als bulletins horaris de la Ràdio Municipal i al Facebook i Twitter, a més del TerrassaDigital.cat. Gràcies per la vostra atenció, que passeu una bona tarda. Fins demà.